Sí, pues. Ya, bueno, en vez de ella, me foto yo y me empreñaré al final. Benvolgudes i benvolguts, companys i companyes, amics i amigues. Suposo que coneixeu, sóc el Xavier Hernández, el director d'aquesta casa del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. El meu paper és molt, molt fàcil i molt curt, per tant, patireu molt poc de les meves acostumades excessives intervencions. No? Primer, la satisfacció. Sempre és una satisfacció molt gran presentar una investigació. Una investigació és un producte nou que aporta coneixement, i ara no m'enrotllaré jo en tot el que significa la investigació, però és evident que darrere hi ha un factor de descobriment, un factor de creació, que per si mateixa, més enllà del contingut, ja és valorable positivament. Quan el contingut, més a més, comporta una aportació a un canvi cap a millor en el servei a les persones, i en concret, com en aquest cas, aquells que són més desfavorits per la seva joventut, per la seva privadesa, pels seus problemes, encara més. Satisfacció, per tant. La segona, benvinguda, també ho dic sempre, sigueu molt benvinguts, aquells que estan a casa d'ells, però que són especialment benvinguts, com és el cas del magistrat i com és el cas del fiscal degà. Òbviament, al director, no? Que és de la casa, però que és benvingut, i si és benvingut ho he de dir. No? De forma especial a tots vosaltres, ho dic sempre també. Primer, perquè ens complau la vostra presència, i en segon, perquè necessitem de la vostra presència. Sense vosaltres el centre no té raó de ser. El centre és un centre creat pel públic sobirà, creat pel Parlament de Catalunya, al servei fonamentalment, però no en exclusiva, dels professionals del departament, i a través de vosaltres, els professionals del departament, del poble de Catalunya. I per tant, quan esteu aquí, d'alguna manera, ens dieu a la vostra presència, que pot ser crítica i que és bo que de vegades sigui crítica, dieu, esteu per alguna cosa, algunes coses les esteu fent bé i altres les podeu millorar. Per tant, sapigueu que sou benvinguts. I aquesta benvinguda va també a un to de gràcies, que és la tercera part que he de dir. La satisfacció de la investigació, la benvinguda a tots vosaltres, les gràcies. Gràcies, en primer lloc, a aquells que han fet la investigació. I que no només l'han feta físicament, sinó que, a més, tenen la responsabilitat de que aquesta i altres investigacions i altres coses funcionen. En general, l'equip del centre, els equips del centre d'estudis funcionen molt, molt, molt bé. I jo he de remarcar, són uns grans professionals. I en aquest cas, aquesta professionalitat i aquesta capacitat de fer coses que tenen la Marta Ferrer, que tenen el Manel Capdevila i que tenen l'altra Marta Blanc, doncs, bueno, ara veureu el resultat del que han fet. Cobren per això, però el que posen des d'un punt de vista d'interès i d'ànima, us asseguro que no figura la nòmina. I per tant, jo he de dir aquí, amb aquesta expressió de gratitud, que és més bé un element de justícia que no pas un element de gràcies. Gràcies, com és obvi, al fiscal de A. Ens ha donat tot tipus de facilitats per accedir a les dades, per utilitzar els ordinadors, en definitiva, per fer la feina. I el mateix he de dir del magistrat que ens acompanya, que ha tingut sempre aquesta dedicació molt, molt especial. No me'n recordava el teu nom perquè jo soc un desastre. Ramon Mariñós. Ramon Mariñós, disculpa. I per tant, esmenat. L'objecte jo no m'estendré, però també el títol ho diu molt clar. Us parlaré com a psicòleg, no com a director del centre. El temps sempre és molt important, a la justícia és molt important i en l'àmbit dels menors és molt important. La llei parla de temps raonable. El problema no està en definir què és raonable i què no és raonable. El problema rau en qui decideix què és raonable. Jo us dic, i vosaltres ho sabeu, que en l'àmbit dels menors, en l'àmbit dels joves, el temps té una durabilitat diferent que té a la meva edat. I que la finestra d'actuació i d'intervenció en els joves és una finestra estreta, que el canvi de tot tipus que n'hi ha entre un jove de 14 anys
a quan té 16 és un canvi brutal. I que 2 anys, que per a mi no són res més, que no són més que un percentatge molt petit de la meva vida i de segur no comporten canvis fonamentals, en el cas d'aquest jove, el canvi és fonamental des d'un punt de vista de la seva experiència i de les seves possibilitats, de la seva finestra d'actuació. Per tant, hem de ser molt, molt exigents, d'una banda, en la prudència, en el temps exigible que la justícia ha de tenir per fer la seva feina en la profunditat que comporta. Però al mateix temps hem de mirar al jove i a la societat i preguntar, això que tinguem us sembla raonable? Per tant, ni els fiscals, si m'ho permeten, ni els jutges, si m'ho permeten, ni les autoritats del Departament de Justícia o similar, són qui ha d'agafar el rellotge per concloure si un temps és raonable o no. Ens hem de posar en el subjecte de l'acció, en el subjecte essencial, en els que és pel que són, i veure si des de la seva perspectiva allò que fem és raonable o no. Gràcies, i se deixo la paraula al director general de Justícia Juvenil i Mesures, com es diu? Alternatives. Bona tarda a tots. Bona tarda a tots. Agrair la presència en el jutge Ramon Marinyosa, en el fiscal Juan José Márquez, així com el director del Centre d'Estudis, el Xavier Hernández, un bon amic, i agrair-vos a tots vosaltres. Veig que esteu tots els del meu equip directe, el qual també és d'agrair, i bé, doncs veig aquí a la sala molts amics, a molts companys d'aquests 2 anys que porto director general, i per tant agrair-vos a la presència en aquest acte, que per mi té doble mèrit, és per la tarda, molt de vosaltres no esteu en horari de feina i per tant suposa un plus a l'haver estat aquí, per tant un compromís en la matèria d'aquesta direcció general que tinc l'honor de portar. També volia agrair en el centre d'estudis la tasca que fa i evidentment a la unitat d'investigació del centre d'estudis. Ho hem parlat moltes vegades, Xavier, creiem i coincidim els dos en què el centre d'estudis dona un plus al departament. El departament podria funcionar sense el centre d'estudis en totes les seves tasques, però el centre d'estudis li dona aquell nivell de qualitat que com a país volem, i aquest nivell de qualitat que com a departament i com a govern de la Generalitat ens ajuda a que realment doncs, siguem un govern per les persones. I com a tal, en aquest cas nostre, doncs, un estudi sobre la durabilitat del procés que afecta directament a unes persones, en aquest cas menors, que segurament són més vulnerables, ens ajuda a tots a poder millorar. Per tant, agrair-te la tasca que estàs portant al cap del centre d'estudis i agrair a tots els professionals doncs, la tasca que esteu portant, de la qual tots en gaudim i tots ens en aprofitem. Entrant una mica en la matèria d'aquest estudi, és un estudi que quan em vaig tenir coneixement de què es feia i l'altre dia quan en parlàvem una mica de l'esborrany, és un estudi que l'únic que ens pot aportar són justament veure en aquells aspectes on realment cada una de les parts que intervenim en tot el procés des de la comissió del delicte fins que es dicta sentència, veure en allà on podem donar una mica més de sí a fi efecte de fer valoracions de si podem escurçar aquests terminis. Aquest estudi ens ha de permetre no solament comparar-nos amb altres jurisdiccions i amb altres països de com funcionen, sinó que ens ha de permetre veure fins a on podem arribar a fi efecte d'evitar que aquell menor, aquell jove infractor que comet un fet delictiu i que potser, degut a la seva edat, degut al coneixement que té dels mitjans, la resposta judicial, la resposta de tot el sistema, eviti, en cas que ho podem millorar, que segueixi cometent delictes. Una mica és el que des de la Direcció General pretenem també
ajudar i col·laborar, potenciant com estem fent amb tota l'àrea de medi obert, a fi i efecte que durant aquest període que es tarda es puguin prendre unes mesures determinades per part dels jutges a proposta dels nostres serveis tècnics i de la Fiscalia, a fi i efecte que puguem tenir una intervenció primerenca en aquest jove infractor que volem evitar que procedeixi la seva carrera delictiva. Per tant, aquest estudi ens ha de permetre veure per on tots podem millorar i, per tant, ens ha de servir en unes línies de millora que crec que aquestes línies de millora les podem veure en els pròxims parell d'anys en què segur que totes les àrees implicades analitzarem i veurem. Per tant, agraïu-vos a tots la presència, agrair la presència del magistrat i el senyor fiscal i, per tant, doncs, que seguim treballant tots per aquest àmbit de la justícia juvenil en el qual tots estimem profundament. Moltes gràcies. Gràcies, Quim. Tot seguit, el magistrat Ramon Marinyosa farà ús de la paraula. Bé, en primer lloc, agrair que m'hagin convidat a vindre aquí en relació amb aquesta jornada d'un fet que ens interessa bastant a tots, no? El temps a la justícia i amb els menors. Jo agraeixo molt haver pogut estar aquí i estar amb vosaltres. El director general ha fet una bona reflexió del que farem, no? Del que hem de fer, de com podem millorar tots, no? Perquè si alguna cosa tenim clar, que bé del tot no ho fem, no? I el primer que ens hem de posar nosaltres és dir com ho podem fer millor. I la segona, jo no el coneixia, el jefe del centre d'estudis jurídics, no? No? El servidor del centre d'estudis. Bueno, el servidor era a l'època de Roma. Vull dir, ara... Bueno, ja saps que ara no hi ha servidors, no? Bé, però ara ja ha fet una bona reflexió, no? Qui decideix i com ho fem i com podem millorar en relació amb aquesta societat? Important, perquè nosaltres, tots, d'ell, de l'altre, de mi, del fiscal, treballem pels demés. I hem de mirar com ho podem fer millor pels demés. Aquesta és la primera gran reflexió. I hem de veure que, ja he dit jo abans, que segurament no ho fem bé del tot, fem un esforç i veiem d'on ens falla alguna cosa. Nosaltres tenim una llei que la vam fer com la vam fer. Jo tinc ara un avantatge, com que estem tots aquí, ja em coneixeu a mi, jo sóc una persona que parlo en públic, si li tinc que dir alguna cosa a ell o al director general i directe, i com que tinc el fiscal que està darrere meu, primer parlo jo. D'acord? A veure, fem una altra reflexió. L'únic que és autoritat aquí sóc jo. Ells ajuden a l'autoritat o té tractament d'autoritat. L'únic que té legitimació constitucional sóc jo. El fiscal no en té. Li dóna la llei. Li dóna la llei. No en té. Constitucional no en té. Ajuda al poder judicial, que és el que diu. Ho dic perquè li diré més coses. Però no és en relació al fiscal. És a veure què podem solventar. Tenim una llei que més o menys m'ho fa. No? Però jo el que veig que el que fem, l'estudi que hem fet és del 2008, que vam parlar, del 2008 on estem ara, ens han canviat una mica els coses. El 2008 estàvem pitjor, ara estem millor, però estem millor amb aspectes parcials. És a dir, del 2008 ara ens han baixat els delictes i els faltes. I això, els equips tècnics i la direcció general, és una cosa objectiva. Aleshores, no tenim exactament el mateix que teníem. Si mirem amb el que és la jurisdicció amb tota Barcelona, les jutjats que millor funcionen són les de menors.
Jo tinc senyalats, ara he dit, de l'últim dia que tinc senyalat, el 2 de maig. Estem el 19, no? Avui és el 19. Tenim la Setmana Santa. Tinc dues setmanes blanques que dic jo que no senyalo, i el 2 de maig. I tinc 70 judicis, requeriments, articles 40, substitucions de mesura. Al penal em senyalen a 9 mesos i al contenciós em senyalen a 2 anys. Si nosaltres comparem amb les demés, som la glòria. Som la glòria, perquè no hi ha cap jutjat al civil. Jo que tinc les amics aquestos, em fan les primeres audiències, que la primera audiència del civil és com més o menys la primera audiència nostra. Me l'assenyalen a 4 mesos. Aleshores, naltres que l'estem assenyalant en un mes i pico, extraordinari. Si mirem objectivament la millor jurisdicció que funciona a Barcelona som nosaltres, excepte els de vigilància penitenciària, que no hi ha jurisdicció perquè no fan vistes, només resolen recursos. Però això no és una jurisdicció, naltres assenyalem. Aleshores, dintre de lo que hi ha a Barcelona, podeu estar molt contents que sou les millors de Barcelona, no? Sempre que us diguen alguna cosa, digueu, escolte, jutjats a Barcelona que assenyalen a 2 mesos, només són menors. No hi ha ningú més. Val. Però això no vol dir que nosaltres puguem fer millors coses, no? Jo dic, de lo que podríem fer, i al final hi ha una part de lo que ha dit el director general, que és una part, em sembla a mi, d'infraestructura. Necessitem millorar alguna la infraestructura, que és el que després de veure, perquè si senyalem a 2 mesos de lo que tenim, l'únic, el problema, ens ve d'abans. De quan senyalem el fet delictiu? Perquè això tampoc ho diu el contenciós, ni ho diu el civil, ni ho diu l'art. Naltres, i els equips tècnics ho poden veure bé, estem en una mitja de 9 mesos a 12 mesos. Com que l'audiència ens va canviar el criteri dels faltes, anem més de pressa amb algunes faltes, però amb d'altres no. Amb mesures cautelars anem bastant de pressa. I amb el que sí que som les reis a Barcelona és a fer els delictes greus. Els delictes greus no és comparable de lo que tenim nosaltres d'homicidis, agressions sexuals i l'alt, amb el que fa la jurisdicció de majors. Les passem d'abans d'un any a 2 anys. Això és objectiu. Però hauríem de mirar de millorar una mica. I el millorar una mica que és? És que tots treballem alguna més de pressa. El que deia del fiscal, comença pel fiscal, no? Perquè el primer... Quan estàvem a la creu, qui es va salvar, el de la dreta o de l'esquerra? Jo no sóc catòlic. Ets una mica acusat de matèria, no? No es va salvar, un dels dos es va salvar, perquè jo em salvaré segurament, perquè jo estic a dalt. Deixem-ho córrer. Quan vos entre l'esquerra sembla que ho tenim molt malament, l'esquerra teva. Pues són les dos. Bueno, a salve el fiscal i aquests dos no salven, d'acord? A veure, el primer que tenim, com mos entre? En altres mos entre un atestat, bàsicament és un atestat, que entre el fiscal, de la policia, dels Mossos, o del que sigui, entre el fiscal. L'atestat aquest té un dia de fet. No? El fet va passar pues, el 15 de febrer. De que li envie la policia al fiscal, fins que ho rep el fiscal i fins que ho el fiscal, quant es passa? Pot passar un mes i mig, no ho sé.
Jo no ho sé. Però aquest mes i mig ja el tenim. Dic, amb el que hem de mirar en altres, de cursar plaços. Això ja no és tal. Que pot ser que la policia l'envie pues, un mes i mig més tard. El fiscal fa les seves diligències. Va fent diligències, tal. Acaba el fiscal, diu A o diu B, pues, diu A i diu que anem cap endavant, no? Que tenim un menor, que hi ha uns indicis racionals i acusem. Aleshores, tenim m'he deixat que pel mig hi ha l'equip tècnic, que són vostès, no? I fa unes diligències que l'equip tècnic pues, fa... Recomana. No, però em refereixo al menor, li costa de citar-lo, igual al menor entre la primera i la segona citació estem un mes, ja han passat un altre mes. Fent-ho relativament bé. Jo no estic dient aquí que ningú faci malament. Estic dient si podem fer alguna cosa millor. No, però que no va acudir la primera citació. Llavors va el fiscal. Llavors el fiscal tal. Però fins que torni a proveir el fiscal, això passen 3 setmanes i el fiscal dicta una ordre de detenció perquè comparegui l'equip tècnic. I al final els Mossos, treballant com treballen, el detinen i el porten a l'equip tècnic. I a l'equip tècnic, una vegada l'han portat, pues ja li fa l'entrevista i ha mirat el que tingui i treu el seu informe i el porta això. Ja han passat 2 mesos i pico. És així. Jo no he portat assumptes perquè no vull portar, perquè al final serà culpa meva, serà culpa d'ells, serà culpa de què, i més val que entre altres no tenim ninguna culpa. Si cas, la teniu vosaltres. Això queda clar. Però ja han passat 2 mesos més. Va de l'equip tècnic, passa el fiscal, que ha fet alguna diligència, aleshores ja està, el fiscal que califiqui. No? Tenim un fiscal que califique i ho fa tal dia. Aleshores, ara va pel fiscal expressament. Els fiscals tenen un sistema que visen, que hi ha un jefe que els vise i això. Llavors, de què passa, de qui? El fiscal, avui l'he mirat, 18 de setembre. Ja ha vingut 15 d'octubre. De què va firmar el fiscal de 18 de setembre a 15 d'octubre? Perquè ha passat a dalt i després d'arribar al jutjat, hi ha una cosa que tenim nosaltres, de planta a planta pot tardar 8 dies. Estem a 10 metres. I només un ascensor i una planta. I és real, perquè això és real. I tal, i estem així. I després ja dic, jo dels jutges, pues, nosaltres si fem primera audiència i tot això, ho fem de pressa, ja els he dit. Les assumptes extraordinàriament greus a Barcelona els han fet molt de pressa. Després, si hi ha que pensar, i jo sempre dic, jo a vegades tardo molt a la sentència perquè tinc que reflexionar molt, però és culpa del jutge, no del procediment. El temps de la sentència és del jutge i respon el jutge. I jo només era aquesta part de reflexió que miréssim tots el que deia el director i l'altre, si podem escurçar una mica. Si escurçéssim una mica, perquè el futur. No em volia parlar del futur, però això. La jurisdicció de menors tenim un futur terrible. Ara els dic a vostès. Terrible. El nou codi penal treu les faltes. Només mos queda delictes. Una part de lo que fem desapareix. No es fa, i això ja ho tenen aprovat, el judici conjunt de menors i majors per delictes greus, que no sabem si mos arribarà el robatori amb intimidació. Se me'n va un 30%, 40% dels assumptes. Una jurisdicció entre el 30 o 40% més assumptes desapareixerà. La nostra jurisdicció és extraordinàriament cara. Si no podem oferir-los alguna cosa que ho fem molt bé amb el que fem, marxarem. I marxarem, però marxarem de veritat. Perquè els diré... Ara... Perdó.
ara mos defensem amb el que li deia. Sí, però espera, que tinc aquí. Perdó. Com que els delictes molt greus a Barcelona d'aquests últims anys les han fet molt bé i hem estat molt millor que els de majors, ens respecten. I la feina ordinària a Barcelona ens respecten. Nosaltres som les únics que hem baixat amb delictes. I aleshores aquí no ens diuen res. Però a la resta de l'Estat ja diuen. Aleshores, hem de fer alguna cosa, almenys, de resposta en temps ràpids o alguna altra cosa que pugui sortir d'aquí, perquè el Codi Penal no l'aprovarà l'any que ve, però l'altre sí. I si fem tot això i amb números, desapareixem. Però no aquí, a tota Espanya. I hem de fer de lo que fem, donem una resposta en temps ràpid. D'acord? Ja està. He parlat molt, que jo parlo molt. Moltíssimes gràcies. Has parlat molt i molt bé. I jo m'enrotllaria sumant-me a les teves reflexions. En concret, aquesta última, i perdoneu que intervingui així a correcuita, hem de posar en el mirall no només això que dius, de que demostrar que ho fem bé i demostrar que ho fem encara millor, sinó el cost personal, el cost social i el cost econòmic de no fer-ho. La justícia juvenil és cara i l'absència de justícia juvenil és caríssima en termes econòmics, en termes personals i en termes socials. I això ho hem de posar, ja que miren les coses des d'un punt de vista econòmic, hem de posar en la balança econòmica el pes econòmic, i perdó per tanta paraula econòmic, el pes econòmic que comporta la inacció o la malació, la noació en aquest tema. I bé, dit això, que sumo el que has dit, passem la paraula al fiscal de Gà, al senyor Juan José Márquez. Doncs molt bona tarda a tothom i gràcies al centre per convidar-me no a mi, sinó a la secció de menors de la Fiscalia Provincial de Barcelona, els quals tots nosaltres, evidentment, som autoritats, perquè així us estableix la pròpia Constitució. Però a part d'això, com m'ha tocat fer el paper de Sant Dimas, no és que sigui catòlic practicant, ni molt menys, però se sap que Sant Dimas és el que va pujar al cel després que un senyor li perdonés. Alguna cosa bona m'ha tocat. El tema del temps a la jurisdicció de menors, a la justícia de menors, i a qualsevol jurisdicció. Home, els fiscals tenim molts defectes, però també tenim alguna cosa bona. Tenim una visió bastant panoràmica i global del que passa a tot arreu, perquè jo no només em dedico a fer judicis de menors, en Josep Grau em coneix a l'audiència, on faig judicis d'adults i vaig al penal, i clar que veig jo quan es triga por ahí a jutjar conductes. Però bueno, hi ha un cas molt que s'ho diu en premsa, amb 15 anys després es jutja unes persones, amb tot l'escàndol social i el tema polític que devia darrere, però és raonable 15 anys, a menor seria inimaginable. La nostra legislació té dues parts en les quals es preocupa pel temps. Un és a la prescripció, on sempre s'estableixen uns terminis molt curts i a les darreres interpretacions ens ha forçat a córrer molt, de tal manera que aquest treball té validesa pel passat però no pel futur, i després en parlaré breument. I per altra banda, el que sempre diu la nostra llei, l'article 27.4, que ve a dir que quan ja passa massa temps el procediment es pot arxivar perquè ja no té sentit. I això és molt raonable perquè amb un nano no el jutjaràs 3 anys després del que va passar, a menys que sigui un fet gravíssim. Això és la preocupació de la llei, però la pròpia Fiscalia sempre, a la Barcelona, ha tingut preocupació per saber i quan trigàvem. I quan trigàvem nosaltres, clar, no hem pogut fer estudis de quan triga tothom. No voldré donar exemples de quan triguen alguns jutjats a assenyalar, perquè no tots assenyalaran 2 mesos. Però en tot cas, nosaltres sí que sabem els números propis. Fins fa un parell d'anys, aproximadament el 50% dels procediments que arribaven a judici acabaven la instrucció en menys de 6 mesos.
el 45% entre 6 mesos i un any i un 100% més d'un any. Les raons són molt variades i per això tinc molt d'interès en saber aquest estudi. Jo voldria ser més optimista que en Ramon respecte del futur. És clar que correm perill nosaltres com a la jurisdicció de menors i com tothom. El que passa és que els temps que venen, si els projectes i esborranys que hi ha s'aproven, suposa una modificació radical de tot el sistema judicial. De tal manera que el sistema de menors no és que desaparegui, sinó que s'aplicarà a tota la jurisdicció penal. Per lo bueno i per lo malo. Però també per lo bueno marcant uns límits a la instrucció del fiscal en quant al temps. I això pot ser molt bo. I per altra banda, les faltes, bueno, penso que és un eufemisme. Si en comptes de dir-li faltes i dius un delicte de mínima entitat, és el mateix. Seguirem veient el mateix. Perquè el principi d'oportunitat que se'ns dona no canvia. De tal manera que de cara al futur sí que demanaria al Centre d'Estudis Jurídics nous estudis, sobretot el que ha passat l'any 2012 amb la prescripció i amb els temps que venen, a veure si aquests estudis precisament serveixen per introduir modificacions a les lleis que venen que serveixin perquè tot un futur puguem tramitar-ho més ràpid, que traguem el suc d'aquest treball i que tingui un futur esplèndid l'endemà. Res més, gràcies. Moltes gràcies a tothom. Deixem ja als autors de la investigació, a la Marta Ferrer, a la Maria Capdevila i a la Marta Blanc, que ens expliquin l'os i l'amoll de l'assumpte. Gràcies.